En ruta novament per als cims de Catalunya. Què tal, com esteu? Avui ens hem desplaçat fins al terme municipal de Navès, un dels més extensos del nostre país, a la comarca del Solsonès. I aquí, a la Serra de Búsol, en el seu punt culminant, hi trobem aquest cim on ens trobem, que és un cim essencial de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i cim prominent de Catalunya, l'alt del Cogul, de 1.526 metres. Aquí, just aquí davant, hi tenim Sant Llorenç de Morunys, amb la Coma, amb el Port del Comte, la Mola de l'Hort, la Llosa del Cavall, el Castell de Castelltort, a darrere el majestuós Pedraforca, el Cap de la Gallina Pelada, etc. Tots els cims d'aquesta banda. I mirant cap a la banda de migdia, doncs ja donem a la zona del Berguedà, el Solsonès, amb Cardona, amb Solsona, òbviament, i la Serra de Busa, que tenim just aquí sota, amb el Llogarret i també l'església del segle XI de Sant Cristòfol de Busa. Com veieu, és un panorama aquí al Pic de la Guàrdia, que també és un dels nostres objectius. Un panorama esplèndid, miris on miris, en qualsevol. Avui és un dia una mica ennuvolat de juliol, però val la pena perquè així d'aquesta manera refresca una mica. L'alt del Cogul, 1.526 metres, des del Solsonès.